mi em surt del cor les següents paraules. Rajoy, dimissió ja. És increïble que un dret de ciutadania es compri amb 160.000 euros. És una vergonya que els nostres joves tinguin que sortir del país, no tinguin casa, no tinguin treball, que la taxa d'atur dels joves que tenen entre 16 i 25 anys sigui del 52% i ara vulguem que vinguin xinesos i russos. No tinc res en contra dels xinesos i russos, no tinc res en contra de la immigració, però la imatge que donem com a país. Espanya es ven fins i tot el ser ciutadà d'aquest país. És increïble. Mira, si a mi m'ho arriben a dir el que estic veient fa 3 anys, diria, no, això no és un malson, això és increïble, no pot ser, no pot ser. Clar, el problema és que estem en el 2012, el 2013 serà pitjor. Què xorrada se les ocorrirà? Perquè, ja acabo, l'últim, aquest home anomenat Montoro, Montoro, s'ha equivocat de poc en les seves perspectives de recaptació de diners mitjançant el blanqueig de calés. Diu, blanquejament 225.000 milions d'euros i d'aquells farem una recaptació de 2.500. L'última dada que tinc, que és de fa un parell de mesos, havien blanquejat 50. Una petita diferència, no? De 25.000 a 50. I la gent diu, tenim el govern que es mereix i parlar-ne. Encara que hagin set molt dolents, no s'ho mereixen. Gràcies, Gonzalo. La dinàmica del debat.